Bon dia. En primer lloc, també agrair a tots els votants, a les 655 persones que han dipositat la seva confiança en Acció Ciutadana. També agrair a tots els companys i companyes que han fet possible això. Esteu molts dels quals esteu aquí. Gràcies, companys. Felicitar als regidors i bueno, a tots els regidors que heu sortit escollits. Hi ha un canvi en la llista electoral, no sabem a què és degut, però esperem que no sigui per cap infortuni, que sigui una modulació justificada, però en tot cas felicitats a tothom. I també dic que des del nostre grup hem vingut a treballar. Hem vingut a treballar, a col·laborar amb tots i cadascun dels regidors i amb totes les solucions del poble de forma oberta, col·laborativa i constructiva. I això, com sabeu, ho fem des d'una metodologia que està basada en la participació ciutadana, que està basada en un esquema que és democratitzar la informació al màxim possible i en socialitzar l'activitat política de l'Ajuntament al municipi. Nosaltres també hem fet un pacte, i hem fet un pacte amb aquest model justament, i amb les persones que han cregut en aquest model. I estem compromesos amb crear dinàmiques participatives perquè la població de Santa Coloma tingui accessible a l'Ajuntament, oferint una organització oberta perquè tothom pugui participar. Pensem que la vella política en clau de partits ha acabat i que toca obrir-se a la ciutadania d'una forma rotunda i directa. Creiem que les cuines dels pactes i les cuines de les decisions s'han de fer de cara a la ciutadania i no de portes endintre. I treballarem per això i creiem que tenim 4 anys per demostrar-ho i esperem no defraudar-vos i fer una bona feina. Gràcies.